Señor president, en esta ocasió des del meu grup volem saber la valoració que fa el Consell sobre l'impacte socioeconòmic que té la recuperació dels nostres mitjans públics. I és que realment diumenge passat vam viure un moment històric, un moment esperat per centenars de milers de valencians i valencianes, i especialment per la nostra gent més major. L'emoció en els missatges de la gent més gran, dels nostres iaios i les nostres iaies que per fi poden tornar a saber el que passa a la seva terra, a la nostra terra. Però els valencians no només han recuperat el dret a ser informats en la nostra llengua, el que hem fet és guanyar el dret a rebre informació veraç. Hem guanyat una televisió independent, una televisió plural, una televisió de qualitat i sostenible. No m'estendré massa en buscar les diferències entre el que és a punt i el que va ser l'antiga Canal 9, especialment en el tractament de la informació, cosa que és evident, les diferències són abismals i evidents. I aquestes diferències no són casualitat, són el resultat d'una llei que vam aprovar en aquestes Corts per un gran consens i sense cap vot en contra. Una llei que tenia una màxima: cal confiar en el talent dels i les professionals i en la gran qualitat del nostre sector audiovisual. I s'ha d'entendre la televisió, que és de tots i de totes les valencianes i els valencians i no dels que governen en cada moment. La diferència, senyor president, és que ara el Consell Rector és triat per una majoria qualificada i els membres triats per aquestes Corts se sumen altres triats per el Consell de la Ciutadania, per el Consell Audiovisual i pels propis treballadors i treballadores. La diferència és que ara es blinda el Consell d'Informatius perquè la redacció tinga veu i vot en la tria de la seva pròpia direcció, perquè no passi el que passava i que tots i totes coneguem. La diferència és que ara la Direcció General es tria amb un concurs públic i transparent i no amb un dedazo des del Palau de la Generalitat, com es feia abans. La diferència és que ara n'hi ha criteris d'eficiència i eficàcia i no i contra el malbaratament. No volem que la nostra televisió siga l'organisme més endeutat de la Generalitat Valenciana i per això, si n'hi ha un endeutament excessiu, els membres del Consell Rector seran cessats de manera immediata. En definitiva, varen fer una llei, la llei més avançada de l'Estat, fixant-nos més en els models europeus que no en els espanyols, que malauradament no són un exemple d'independència. I tot això ho vam fer, com li deia, amb un alt consens i sense cap vot en contra. Però no som ingenus, senyor president. Tot això va ser possible perquè es donaven les circumstàncies que la ciutadania valenciana havia votat d'una manera diferent en altres ocasions i per tant hi havia un alt govern diferent i una altra manera de governar. Ja sabem el que fa la dreta quan està en el poder. No té cap mirament en destrossar els consensos. Ja s'ha vist en televisió espanyola i quines són les seues conseqüències. Per això li anuncio que des de Compromís proposarem que en la reforma de l'Estatut que estem estudiant es blinde la televisió, una televisió independent, plural i en valencià. Volem que es blinde el consens al que vam arribar en aquestes Corts perquè ningú mai més puga tancar unilateralment els nostres mitjans, perquè ningú mai més puga usar la tele i la ràdio com el seu joguet. La ràdio i la televisió han de ser sempre de 5 milions de valencians i valencianes. Sabem l'impacte que té això en la nostra cultura, una finestra per a projectar-nos al món tal com són, a mostrar el nostre talent i dels nostres creadors, un espai on els xiquets i xiquetes poden veure i escoltar en la seva llengua, i això és fonamental. També sabem de l'impacte que té això sobre la nostra qualitat democràtica, perquè se fomenta el debat sobre les coses que ens afecten i sobre les decisions que es prenen. I ara sí, ara sí, senyor president, amb tots els punts de vista damunt de la taula. I finalment sabem de l'impacte que té això sobre una indústria com ho és l'audiovisual, on ja s'han creat més de 2.000 llocs de qualitat. Moltes vegades es diu que la gent no confia en els polítics, però el més greu és quan els polítics no confien en la gent. I això és el que ha passat durant massa anys. Quan confiem en els professionals i en el nostre sector productiu, en el nostre sector audiovisual, els resultats arriben i tenim una tele de gran qualitat, amb una programació de gran qualitat. Per això, senyor president, li traslladaré una petició que ens ha arribat i que fem nostra. Des de Compromís volem una televisió eficient, però també volem una televisió de qualitat. Volem una televisió sostenible, però no una televisió precària. Per això creiem que en els pròxims pressupostos hem de treballar per reflectir un pressupost que garantisca l'alt nivell de qualitat que està demostrant la televisió en aquests primers dies. Fem-ho per la nostra cultura, fem-ho per la nostra democràcia, fem-ho per el nostre sector audiovisual. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Ferri.